Bé, ara anirem per al segon d'aquests patrons del Realistic Rock, aquest meravellós llibre, on les semicorxeres no cauen en temps fort o part de temps forta. En aquest cas concret serà a la darrera semicorxera del segon temps i del quart temps. Va, anem-hi, no és pas difícil. Ei, aquest llibre està molt bé, però heu d'aconseguir-lo. Es pot comprar. Apa. Va, anem-hi! 1, 2, 3 i... Bé, no està tan difícil. Força, per una altra!